Més de 1.600 monrogencs i monrogenques van tornar a apostar pel PSC de Fran Moranxo, convertint-lo així en el guanyador d'aquestes eleccions municipals del 26 de maig. Una victòria que es tradueix en 7 regidors a l'Ajuntament de Mont-roig del Camp, 3 més que durant les passades eleccions del 2015, en què els socialistes es van veure obligats a pactar. Ara, i amb una radiografia molt diferent, Moranxo assegura que parlarà amb tots els partits per tal d'assolir la majoria absoluta i, per tant, donar així més estabilitat al mandat dels pròxims 4 anys. No obstant, el líder socialista tampoc descarta governar amb una majoria simple. El que farem a partir d'avui és parlar amb tots els grups que han aconseguit representació, fer una ronda de contactes per veure què pensa cadascú i a partir d'aquí prendrem les decisions que entenem que són més beneficioses pel projecte que vam iniciar fa 4 anys. Buscar la complicitat d'algun grup per donar una estabilitat de govern. Ara bé, si no arribem amb ningun acord, doncs tampoc descartem la possibilitat de governar en minoria amb acords puntuals. La història d'aquest municipi del Baix Camp ens demostra, però, que una victòria a les eleccions municipals no assegura estar dins l'equip de govern. I això ho coneix molt bé Fran Moranxo, qui, malgrat guanyar les eleccions municipals del 2011, va acabar liderant l'oposició. Un fet que enguany sembla més difícil d'aconseguir, però no impossible. Només un pacte entre la resta dels partits que configuren el consistori podria fer fora els socialistes de l'equip de govern.